dic Amàlia Modesta. Per acurtar-ho, en la meva vida quotidiana em fas dir Amàlia Garrigós. Vaig Hola, sóc Eugeni Alemany, vaig néixer a... Escolta les entrevistes més interessants a La Represa. Bé, Joan Francesc Mira, nascut a València, concretament al barri de la Torre. Sóc Josep Nadal, sóc de Pego. Un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. Hola, sóc Rosa Solves i López, periodista, visc a València. Hola, sóc Vicent Flor, nascut a la ciutat de València. La Represa, un programa de trellat. Hola, sóc Vicent Baidal, sóc historiador i vaig néixer l'any 1979 a la ciutat de València. Sóc Vicent Partal, vaig néixer l'any 60...